sóc el Carles Calero, de l'Associació Fotogràfica Terra Ningú, i que amb col·laboració amb aquí al Centre Cívic Can Basté vam organitzar arrel de totes les revoltes del 15M i dels indignats i de totes les concentracions, vam creure que seria interessant que la gent ens enviés les seves fotografies per fer un recull d'aquelles diferents visions que tots els participants havien tingut de tots els actes. Hi ha, diguéssim, representació de tot tipus i amb tot tipus de sensibilitats, és a dir, des d'aquell fotògraf o fotògrafa que ha tirat més per una vessant més reivindicativa, aquell qui s'ha decantat més per algú, una expressió una mica més artística o més plàstica. Hi ha un ventall que és representatiu bàsicament de l'essència del moviment, és a dir, un sentit general i cadascú aportant una mica del seu tarannà